1 de maig. A Barcelona, per a celebrar el 1 de maig, els artistes al servei del poble han aixecat simbòlics monuments a la plaça de Catalunya i a la Rambla de Canaletes. Un treball més intens ha commemorat aquesta data. És el poble mexicà que els treballadors d'Aragó han dedicat aquesta data. Han celebrat festes populars en homenatge als pobles amics. El president del Consell d'Aragó presideix les manifestacions. Finalment, cantadors i guitarristes enlairen la combativitat del poble. A Guadalajara també es commemorarà el 1 de maig. Els soldats es reuniren per escoltar el comandant Lister, un dels caps militars més volguts, i commemoraren la gran data proletària amb una sobrietat i un entusiasme digne dels heroics defensors de la independència d'Espanya. París s'ha celebrat el 1 de maig amb una grandiosa manifestació presidida per Jouot, secretari de la Confederació General de Treballadors, de tots els caps sindicalistes i dels militants més destacats del Front Popular francès. Els manifestants mostraren llur solidaritat amb l'Espanya republicana, postulant a benefici dels nostres nens. La desfilada durà hores i més hores i fou presenciada per centenars de milers de persones.